Bé, aquesta és una experiència apassionant que portava molt de temps al seu darrere per contribuir a l'esforç que fa tota la comunitat educativa per despertar les vocacions científiques, per ensenyar millor, per millorar les experiències que ja es fan. Justament avui el govern, aquest matí, el Consell Executiu, ha aprovat l'STECCAT, que és tot aquest programa per despertar més vocacions en enginyeries, en matemàtiques, en ciències, i alhora també contribuir a reduir aquest gap que hi ha entre homes i dones, perquè especialment en enginyeries hi ha molt poca presència femenina, de manera que puguem aprofitar les oportunitats que dibuixa aquesta revolució industrial, tota aquesta aquesta indústria 4.0, per veure si els nanos que avui comencen a estudiar, quan acabin la formació, siguin gent que pugui obtenir fàcilment un lloc de treball de qualitat, remunerat, en un sector d'activitat industrial de futur.